Bona tarda, avui és 22 d'agost de 2015 i el seu nom? Estem al Museu de Nonàs. Asunción Mora Llop. Molt bé. I vostè és filla d'aquí de Nonàs? Sí. Quin any va... Asunción. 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 Sí. Bueno, ¿Té algún mote vostè? El nom de la casa? No. A la iglesia es Ascensión. Marta, Ah, A la iglesia sí, es a Marta. Al Ajuntament, Asunción. Ascensión. Y me criden Asunción. Com que... o sigui, Asunción, ja està. Asunción, sí. Aquí me coneixen tots de Asunción. Quin any va néixer vostè? 34. Llavors, els seus pares eren d'aquí del poble? El padre no, el padre és de Batea. De Batea, i com Bueno, seria? pero Nascut a Batea, però viene aquí. Lo que pasa es que eres secretario del ayuntamiento y eres de Nonàs. 2 anys a Nonàs, 2 anys a Faió i 2 anys a Batea. I a cada puesto va tindre un criollo allà. Sí, papà, s'ha explicat. Sí, Molt bé. Ah, sí, el seu pare com seria? José Mora. Molt bé. I José Mora, i de segon? Rafaels. Rafaels. El pare és Rafaels. I el seu pare era nascut a Batea, Batea. i més o menys quina edat podia tindre? Ara, 115... Mira, Eres de la edad de mi padre un año más. sí, més. Pues tendría ahora... 115, Cap al 98, per ahí. 1900, sí, 1898. No, era de l'altra Centurià. centúria, em sembla. 1900, pues sí. 1800. 1800. Ah, bueno, Sí, sí. és l'altra centúria. I el seu pare era nascut a Batea, Sí. però era d'ofici, era secretari de l'Ajuntament. No, el pare no, son pare, Vale. el diario meu. Ell, Era secretari. sí. Son pares I de... de quin poble provenia? D'aquí Nonàs. La iaia era d'aquí, la iaia Mora era Portaven d'aquí. 2 o 3 generacions. I es va casar en Que van un vindre com mestre i després secretari de l'Ajuntament era secretari, i hi ha 2 i o es va 3 casar amb la iaia. generacions van ser secretaris. Sí, i va continuar de secretari i després anaven 2 anys aquí, 2 a Faió i 2 a Batea. I per això, 2 germans estan aquí, el primer d'aquí, el segon és de Faió i el tercer és el pare, que és de Batea. I després tornaven a vindre aquí. Molt bé. És a dir, que el seu pare va a l'escola aquí, al Sí, poble sí, de aquí, l'escola. sí. Molt bé. Tenia la vida i tot a Batea, Sí. la niñera ho tenia tot a Batea, però se va criar aquí. Ah, és a dir, ja era... Quasi D'aquí. devia tindre quan va vindre a Nonàs. El pare, doncs petit, perquè l'altre va néixer aquí, el diu Ramon, com que 2 anys. 2 anys, sí, sí, 2 anys cada un. Molt bé, molt bé. I la seva iaia sí que era de Nonàs. Sí, la de Nonàs. Molt bé. I era de família que eren d'ofici la seva iaia. La iaia era carpotacari. El farmacèutic, no? O l'hipotecari? No ho sé. Botacari era lo que va era d'aquella casa, però era parla de la dona, que el botacari era un que va vindre aquí, va ser alcalde i Matías la Tofeta la Costena. Sí, d'aquí, Era bueno, botacari. on viuen els de Roc. Era filla d'allí, però... I se'n recorda del nom? De què? Aquí. De la seva iaia, Sí, Prudencia. Prudencia Rafaels. De la tercera no m'acordo. Molt bé. Mm. Pues este seria, per tant, la seva mare havia treballat... Ai, la Aquí, seva iaia, perdó, la seva iaia, vostè recorda si havia treballat No, la Mora no va treballar mai, tenia mossa. i teníem a casa i ajuda... Sí, la Mora no. En canvi, la part de la mare, pues, eren treballadors, però així com se sabien lligar les partanyes ja a treballar al camp, bueno, tenien pastisseria,
Els de la mare tenien pastisseria. I els fills, mentre van ser joves, van treballar tots a la terra. I quan se van fer ja grans, després ja van marxar per Catalunya, a Valcarca, que diuen que hi havia una fàbrica de ciment. I van anar els dos nois a Valcarca, Molt bé. I la seva mare com seria? a Asunción també. Asunción Llop, Melic. Melic. Molt bé. Acabat amb C, no? Què? Acabat Sí, amb C. Z. I quin any devia de néixer? Era molt més gran que el seu pare? Sí, la mare 30 anys més que jo. 29 anys me portava, o 30. Sí, doncs en què devia de néixer l'any 1904, més o menys. Sí. Bueno, ja et dic, la mare me portava 30 anys. Molt bé, doncs així, en I el 1904. pare li portava 8 anys a ella. Com que... Doncs potser és... Sí. Molt bé, doncs sí, així del 96 pot ser. Molt bé, així la seva mare era filla de pastissers o de forners? No, sí, va posar la pastisseria el iaio i la iaia quan se van casar. Molt bé, era filla de... però també tenien pa. Sí, venien pa, Era sí. un forn normal. El forn anaven aquí a del carrer oeste, que està prop. És guarderia. Lo que, Guarderia de sí. Can de Serafort. Sí. la guarderia, sí. Sí. Que no sé de qui era, que el forn no sé, no era d'ells. Lo que ells vivien aquí a l'esquina mateix i anaven a este forn. Molt bé. I com seria la pastisseria? No, això sí que no, vols dir que tenia nom? No sé. Pues la de Llop, no? No, perquè el Lleo, No ponía nada, solo panadería, me acuerdo cuando era crío. el Lleo Llop, Que estaba cerrada, la panadería ya no existía, pero el cartel estaba. el Lleo Llop, pues anava com a vendre per aquests pobles en un burrequet que tenia i tenia casa taverna. Però quan se va casar amb la iaia, la taverna no la va voler la iaia. Que ell no era de... I la van canviar? per a pastisseria. El Lleo havia estat de pastisser a Barcelona de jovenet, que no hi havia tren encara, quan el Lleo, i va marxar caminant d'aquí a Barcelona, en uns oncles. Sí, el Lleo va marxar. I com va ser que son iaio va fer esta... Va tornar després aquí. Sí. I com va ser que va pensar de marxar a Barcelona? Ja tenien vostès família allí? Sí, va marxar amb uns tios. Ja tenia 13 o 14 anys quan va marxar, era molt jovenet. Aquells anys van ser molt desastrosos i va marxar quasi tot el món. Bueno, pues, Clar. N'hi ha hagut 2 o 3 èpoques que ha marxat tot el món fora i ha tornat, molts han tornat. però ell se va tornar per casar en la del Jarret. Sí. I quan va vindre aquí, com que no li van donar a masar que ell volia, els quartos que va portar, se va desfer el casament. Ah, sí? Era del Jarret. I després va ser quan se va casar en la... No, en un altre. Ui, el Lleó té molta història, sí. Té molta història. Però se va quedar vidu o què va passar? Sí, va quedar viudo. I com va quedar viudo, se va casar amb la meva mare. Molt bé. I així, el seu iaio, se'n recorda el nom? Antonio Antonio Llop. Llop, sí. Molt bé. I total que primer té una nòvia, després se casa, se queda viudo, no? Sí. I on se casa en la seva iaia, que seria... I la iaia va posar pastisseria, perquè ell havia estat sempre de pastisser a Barcelona. Molt bé. I com seria esa iaia? La iaia Josefa Josefa... Melic. Molt bé.
Molt bé. I a veure, la seva mare era la filla... Quin número de filla era d'ordre? L'oncle Luis, l'oncle Josep, no, era més gran la mare. L'oncle Luis, un que se va morir als 19 anys, 2. I la mare la tercera era. I després van tindre Francisco. Vale, la tercera... Quatre germans, que un va morir. I aleshores, molt bé, ja venen aquí, son pare i sa mare, que ells van anar a l'escola aquí al poble. Sí. Pues estem un poc en la història de sons pares, que van aquí al poble a l'escola, i son pare va estar fora, va anar també a Barcelona... No, el pare no. El pare va estar aquí mig de senyorita perquè com que son pare havia mort, la iaia no de llavors, no, claro, ella no, de terres res, si en tenia terres, doncs feia d'aquells mig senyoritos. Que no treballava? No. Després se va casar amb la mare i els de la mare eren molt treballadors i molt d'això lo van inclinar a la terra. I després va ser un pagès. I la seva mare va anar a l'escola? No, sí, a l'escola, sí. Aquí al poble? Ah, però aquí. Sí. I després no va marxar fora? No. I era filla de pagesos i de pastissers, no? Sí, de pagesos. I ella, després de casar-se, va treballar? Al camp, quan el pare necessitava, a les collites llogaven, però si no, la mare anava al camp a ajudar-hi, sí. Molt bé. I no se van quedar en la pastisseria? No, cap fill, no. Els nois ja es van fer per de baix i es van col·locar a Can Roca. Qui? A Can Roca, la fàbrica de Can Roca de Gavà. Els nois. Els nois, els germans. Els germans dels Els seus germans pares. de la mare, Perquè la seva mare, que era la tercera, el gran i el petit se van col·locar. No, el gran i el segundo se van col·locar. Bueno, i després n'hi havia un... Francisco. No, el gran, este és el que es va morir, este és ella i este és l'oncle Josepet. I després n'hi havia un altre més petit. Francisco, que els que van fer ja la gana. Sí. I Francisco tampoc li va interessar la pastisseria? No. I a la seva mare tampoc? No. Quan va acabar els vells, quan va morir Lleo Antonio, se va acabar la pastisseria. Però és estrany, no?, que no li interessés. Doncs no, els nois estaven per de baix i no volien saber de res. I el pare tenia prou en la terra. Molt bé. I així el que van fer és que li van passar les terres al gendre, en compte dels fills, no?, el seu iaio. No el que li va tocar a la mare, però el pare tenia bastantes... Vamos, tenia terra. O sigui, ho va dividir en parts. No, que la part del pare, aquella sí que va ser de moment tota pel pare. Molt bé. I després unes finquetes que tenia la mare, doncs van anar passant bé. Treballant molt, perquè després se treballava de sol a sol. No és com ara 8 horetes i festa. Clar, així els pares de la seva mare van dividir, diguéssim, la terra que tenien entre els fills. No van fer de deixar-ho tot en un... No. Aquí, tal vegada una mica més a la mare, bueno, les més bones, les finquetes més bones per la mare, però els altres tots van tindre igual. Molt bé. I així vostè és de casa de pagesos? Sí, jo he anat a les olives, mare meva. Jo crec que he anat a les olives. Molt bé. I quants germans són vostès? Jo sola. Vostè sola? En van tindre un, però es va morir 4 anys. 4 anys antes de néixer ja va morir ell. És a dir, els seus pares se van casar quan sa mare tenia 24 anys? 19 anys. Als 19 anys se casa sa mare? Sí, i als 24 va tindre el nen.
I després se va morir i als 29 me va tindre a mi. Als 30. Molt bé. I vostè és filla única? I ja no van tenir més No. fills? Molt bé. I així que vostè treballaven tots. I vivien a casa de vostès o vivien a casa de la iaia? No, primer vivien aquí a casa... A la plaça. No, aquí. Al cantonal està que hi ha les flors. Però la iaia Mora, com que ella havia set de casa gran, doncs tenia d'això que el seu fill visqués aquí. I després es va fer comprar a la casa que vivim ara. Molt bé. I després van passar tots allí. I els seus iaios vivien amb els seus pares? Sí, la iaia Amelia i el fill petit. Quan el pare es va casar, el germà de la mare tenia 3 anyets. Com que se'l va criar ell, i el padrí volia el pare, però si el pare meu, quan tenia 3 anyets, quan se va casar, ja se'l va criar ell. I el pare morí. Al seu pare lo de señorito se li va acabar pronto. Se li va acabar. Claro, després es va posar a treballar. Bona era la mare. Ara que està en ell, tots tenien que treballar. Molt bé. Molt bé. I així que sa mare se va fer càrrec també dels pares d'ella, dels iaios. De cuidar-los quan eren grans. La mare del pare, sí, també va vindre a casa, se la van emportar aquí per a la casa que vivim. És a dir, que vostès tenia en sa mare tots els iaios. Sí. La iaia Meliga i la iaia Mora. Les dues van estar juntes. I no van renyir mai. I era 0 contra 0. Però mira, sí. Molt bé. I se van portar bé. Pues parlen vostè de lo que recorda quan era menuda. Van a l'escola aquí al poble? Sí, jo no vaig sortir d'aquí. Jo vaig sortir d'aquí als 11 anys. Per anar a Barcelona per aprendre a cosir. Molt bé. I a l'escola, quan vostè anava a l'escola, estaven separats, xics i xiques? Sí, sí. Les nenes a una escola i els nens a una altra. I quina mestra tenia vostè? Jo, doña Pilar. Quasi sempre vaig anar amb doña Pilar. I se'n recorda quantes eren? De l'escola? De la quinta, sí. Ui. No sé. Anaven totes juntes. Sí, perquè Joaquina Civil, aquella era de les grans, i son germana d'Adelina. Son germana d'Adelina, aquella que ara està aquí, doncs aquestes eren les grans, i nosaltres érem les petites. Elles estaven a davant, i nosaltres sempre estàvem al banc de darrere. Però van ser 6 o 7 anys. Sí, normalment. Llavors n'hi havia una de nois i una de noies. I s'ha acabat. Claro, les grans eren i eren molt grans. Els estudis estaven primer al castell. Jo no, jo sempre vaig anar de dalt. Ja fa molts anys. Vam ficar a casa l'Alfreda. Bueno, sí, oi. I després, de casa l'Alfreda, fa uns 100 anys, van fer la mare. Els estudis del carrer... No té res que veure, papa. Sí. Molt bé. Molt bé. Molt bé, doncs continuem. I van a l'escola fins als 10-11 anys, no? Fins als 11 anys, perquè als 11 anys ja vaig marxar allà baix. I què recorda que feien a l'escola? Ui, mira, a mi, jo m'acordo que don Vicente, que després vam anar una temporada amb doña Nati, quan va marxar doña Pilar, vam anar amb doña Nati. I don Vicente, el seu home, me va començar a mi un llençol de... no era vainilla, era punt d'encrustació, doncs me va començar el seu home, don Vicente. I va fer una vora a un llençol
que el vaig brodar, figura tu, com la brodaria als 10 anys, de 10 als 11 anys. Però don Vicente me va començar el punt de crustació. Ahí va començar, no? La primera cosa, o ja havia fet algo de labor? Pues sí, pañitos i coses així. Sempre m'ho feien fer de petites. A l'escola? A l'escola. I a casa no? No, jo a casa no feia res després. Jugar segurament, perquè figura't tu. Recorden algun joc que feien de menudes? Ui, jo d'allò és que... no m'acordo la cançó. Cantàvem una cançó i totes voltàvem... No m'acordo. Sí, com un coro. I després jugàvem molt als patacons. Ah, sí? Els patacons, ho heu crec? I de què se'ls feien? Sí, els patacons. Sí. Amb molts fèiem un quadre i després en una pedra ja les buscàvem planetes que tinguessin filo i fèiem així i els patacons que traiem per nosaltres. Los patacons... En la pedra. Sí, i los feien de... De cartes. Cartes. Sí, anàvem a la conserja que tenia el sindicat, anàvem a que ens donessin cartes. Molt bé. A mi m'ho donava aquella dona. I ja des de menuda vostè va començar a ajudar en algunes feines del camp? No, mentre vaig ser petita no. Va ser quan vaig tornar ja de Barcelona. Molt bé. I de petita no ajudaven en casa o...? No, a casa no feia res de petita. Molt bé. De petita no. Una vegada vaig marxar als 11 anys i vaig tornar als 17, doncs després fèiem moltes olives, doncs després s'hi anava a les olives perquè fèiem 2 colles. Una anava el pare i la mare que l'escollien i després jo anava en 4 o 5 a darrere a repassar, a fregar les que havien quedat. Molt bé. I com va ser això de marxar a Barcelona? Doncs venien uns tios meus, venien aquí tots els anys ara per festes. Un germà Un germà del pare. I la tia Mercedes, la seva dona, li va dir, la nena me l'emporto jo perquè té que dependre alguna cosa. Que me volien donar a posar a estudiar en unes filles del secretari que teníem, però la mare i el pare que bo, vull marxar de casa jo. En canvi, la tia Mercedes, pues, claro, és un germà i el pare... I l'escola ja no continuava aquí al poble? Jo no vull continuar. A partir dels 10 o 11 anys ja no hi havia... 11 anys. Als 11 anys ja no hi havia més col·legi al poble? Sí, el que jo, diguem, me van prendre que allà a Barcelona, quan tenien un professor pels seus crios, que en tenia 4, i quan venia el professor me feien estudiar en ells. I esta casa era que tenien relació als seus tios, que treballava allí la seva tia? No, jo estava a casa de la tia. Sí. I ella tenia 4. Sí. I venia un professor a ensenyar als nens. I quan venia el professor, pues me feien l'hora, 2 hores. Estava les 2 hores que anava el professor, pues jo feia... El poc que vaig aprendre allà baix. Però jo vaig anar en qüestió de cosir. I em vam portar la que vivia dalt de casa, treballava en una casa de modes i era la directora. I la tia li va parlar i ell va dir, hauria sap, senyora Mercè, que no tenim a ningú. Diu, però l'Ascensió que vingui. I sí, cada matí anava de 11 a 1. I després sortia d'allí. I d'allí me n'anava a bordar a casa uns parents, diguem-ne, de 1 a 3 de la tarda. Brodava. I després per la tarda tornava de 3 a 7 a cosir. I de 7 a 9 a brodar altra vegada. Tots els dies. I no dinava, o què? Eh? No menjava, quasi. Sí, quedava
Temps per tot, jo ho crec. Ui, així vaig estar, els anys que Però vaig estar tots allí. els va fer també estudis, també estudiava. No, estudiar no, fèiem una mica de repàs. Això ho va fer durant tot el temps que va estar a Barcelona? No, últimament no. Els 2 o 3 anys primers sí, que els crios necessitaven més, perquè eren més petits i això. Després els crios ja se'n van anar. Clar, ells no tenien temps ja, tampoc els crios. Molt bé. Jo menys, perquè tenia totes les hores empleades per casa. I la seva tia? Però de quina part era parenta de vostè? El seu home. El seu home era germà del pare. Vale. I com és que estaven a Barcelona? El tio estava d'encarregat, bueno, no sé, a Colomato, de l'Isaldi, una fàbrica que n'hi havia d'avions. És a dir, que un germà del seu pare... I estava molt bona el pare, el tio Diego, el tio Alfredo, ell, el tio Ramon i el tio Agustín, 5. No, hi havia un altre, Ramon era... Però Ramon era besson, però se va morir de petit, l'altre. 5, eren 5 I ell germans. era el número 3. Sí. Tots xics. 5 xics. 5 xics. 6, me va tindre el que es va morir. I el seu pare se va quedar al poble... L'únic que es va quedar al poble. I el tio Alfredo, i el tio Ramon, però es va morir. Estava en l'Ajuntament, però després Se va morir. casar a Favara i se va morir. O sigui, Diego va marxar. Sí, està a Tortosa. Un comerç a Tortosa, Tortosa. que encara està. Sí, ui, ara tenen un imperi allí. Se va crear un negoci. Alfredo, se va quedar de secretari. No, Alfredo se'n va anar a l'Argentina. A l'Argentina. I va viure 2 anys a l'Argentina, sí. I el tio Agustín era de Barcelona. I llavors venia son pare, que son pare és l'únic que se va quedar al poble. Al poble, sí. I de pagès, que ho anava a dir, no? Sí, de pagès. I Agustín, que se'n va anar a Barcelona, i un altre xic que un altre germà tenia, no? No, el tio Ramon. Ramon, que es va casar en el poble. Estava a l'Ajuntament d'aquí, treballava ajudant el secretari, i es va casar i es va anar a Favara. No, però vivien Però va aquí. morir pronte. Vivien aquí. Va morir prou jove. Vale, o sigui que el petit de tot sí que se va quedar treballant a l'Ajuntament. Sí, i comprar i venir armelles i tot això després. Ah, molt bé. Era molt negociant, el petit. En canvi el pare no, el pare se va posar a treballar i... Molt bé, però hi havia un altre que també venia amb elles, que viu unes cases més avall de vostè, home que li diuen Pere Sunyer. Ah, Capell, sí. Son pare Sunyer. Sí, però sí. No sé si era després. Sí, pues tal vez sí, Hombre, sí. después estaba el comercial, Sí. y los gallos no meus, Sí. pel cas, perquè com tenien la tenda, els pagaven en blat, en almelles i en tot. És que la Mora tenia l'estanc. Ja li dient l'estanc que era, per de tants anys que va tindre l'estanc. I el tio Ramon se va quedar a l'estanc. I després el vam agafar. La iaia era la dona del secretari? Sí. La Prudencia. Pues també treballava. No, que no estava a l'estanc, ella. Estava a les notes. O tenia de família, vale. La que era de cal apotecari tenia l'estanc. L'estanc, sí. I li dien l'estanquera. Sí. Molt bé. De tants anys que el van tindre. Després el van tindre nosaltres, quan jo va néixer, teníem l'estanc. Sí, sí. A casa, és a dir, que Hasta la guerra, que la guerra, com que érem d'esquerres, doncs me'l van prendre, claro. Així vostès, o sigui, vostè com a portaven les terres i la botiga, també.
Sí, y el sang lo portava la mare normalment. I després el germà petit Francisco pues, també estava molt. Molt bé. I així que vostè se'n va anar en son tio i sa tia a Barcelona i ella li va buscar una veïna seva perquè anara a dependre a una casa de modes. Sí. I vostè va començar aprenent. Sí, claro. I com se'n recorda que va començar? I vaig fer el corte, vaig dependre del corte, que després per això vaig coser aquí. El que feia era aprenent de cosir, no? De moment sí. I allò era una escola o No. Era un taller d'una casa de modes. I com s'ensenyava? L'anaven donant faenes o...? No, de primer sobrefilar. Primer sobrefilar i després han tornat les solapes que després posàvem entre tela i els colls i tot allò que unes se treballaven així, els altres, saps, se tenia que donar la forma en el treball, que ara no ho fan a cap, ara no... Cap traje, per bo que sigui, no ho pots dir. No sé com. Pues antes se treballava, mare meva. Primer sobrefilar, després... Els punts estos que et dic dels colls, per donar la forma al coll i que no fent la part de davant en l'entretela. I després, una vegada ho tenies tot picat, cosit, doncs després posaves l'altra capa i ho giraves o ho cosit a mà, segons com anava. Molt bé. Després se cosia molt. Un traje jaqueta després costava fer. Sí. Ara no, ara 2 repunts i ja està. I el següent pas, què s'ensenyava més? Pues a tot. Diguem-ne, després fent els vestits va durar una temporada, que quan jo vaig vindre aquí, però vamos, ja feia uns anys que allí ho cosíem, els polissons, saps? Estos trajes estretets de davant i a darrere uns grans polissons i estos vestits van estar uns anys de moda. Perquè era un vestit per a... Per mudar, no, allí tots feien per mudar. Molt bé. Totes les senyores que s'encarregaven, hi havia que s'encarregaven el model, que després valia 3.000 pessetes, que en aquell temps era una fortuna, perquè se'l volien el model per elles. I si compraves un model, te costava... Mira, la Rosenda... Perquè això era l'any cap a l'any 50. No, antes. 45... Bueno, sí. 45 a 50. Sí que deia vostè, perdona? Que la Rosenda, la del costat de casa, la mare del xeringuito que ha vingut ara, doncs aquesta sempre venia a fer els vestits a on estava jo, que li feien per jo, perquè jo després, esclar, d'estar tants anys, doncs ja me consideraven com d'allí. Jo vaig dir que li farien uns trajes, perquè allí venien a roba i te triaves i et ho feien tot. Que ella se portava la roba, va tindre 2 ocasions de 2 trajes, 2 peces de roba. I va vindre i li vaig dir a la mestressa que si li farien els vestits. I diu, pues sí, com que sí, va vindre i va fer els vestits. I en aquell temps que aquí se feia pagar 15 i 25 pessetes d'un vestit, allí li feien pagar 500 pessetes. I això perquè tenia amistat? Sí. No, li feien per això, que no treballaven a ningú. Ells feien els models per puesto, que s'ho carregaven i ells posaven la roba i posaven tot. I aquesta no se'n va portar la roba i li feien pagar 500 pessetes a la Rosenda. I vostè se'n va fer algun de vestit d'aquest, també? Sí, jo crec. Allí. Això me costava una mica, però no tant, ni mucho menos.
I vostè cobrava algun jornal? Jo pagava Vostè pagava per aprendre? 50 pessetes al mes. Mira, jo pagava de primera hora, a bordar no vaig pagar mai. Però durant tots els anys que va estar allí pagava per a... 50 pessetes. 50 pessetes pel corte. Que per cosir, com que cosia per ells, no pagava res. Ni me pagaven ni allò, però pel corte pagava 50 I pessetes. 2 hores al dia? 2 hores cada dia. De corte, per la tarde, a l'hora que anava, per exemple, les tardes que venia el professor que venia 2 vegades a la setmana, doncs aquestes hores no hi anava a cosir, anava més tard. Però quan li feien cortet, perquè li estaven fent classe? Sí. Hi havia una persona explicant? Claro, sí. No, la de dalt de casa, la Montse, la Montse, vam arribar a ser molt amigues. I que, per cert, jo vaig venir perquè em va vindre a buscar el pare perquè teníem aquell any molta collita d'olives. Però també s'ha vengut perquè ella se'n va anar a posar una casa de modes a Ibiza. Que volia que anés a la tia. I la tia diu, no, jo no mano, són sus pares. És que els pares ni pensau d'anar a deixar, no. Però si vostè tenia un tio a Argentina, l'altre amunt i avall. Però a mi no. I si l'havien deixat a Barcelona? A Barcelona sí, a casa dels tios sí. I des de l'ho vaig estar. Vaig estar com una filla, La tia Mercedes se'm va portar, però ni una filla. Mira que la Merceditas tenia uns celos que per què de mi, la filla seva més petita. La seva cosina. Que ara veia molt per aquí, quan ve és ella la que ve. Ui, aquella, tenia uns celos que... Tot el que fa l'Assumpció tot ho fa bé, i a ells no renegava més. Molt bé. Així que vostè va estar 6 anys a Barcelona per a dependre i de bordar anava també allí a Barcelona. Sí, allà... A un altre lloc. Sí, a propet de casa se'l cruzava a la Sagrada Família i allí en seguida estava la casa de moda, la casa de bordats. Que era una germana, un germà de la dueña de la casa de bordats estava casat en una cosina germana meva. I per ells, la Maria me va agafar, la germana me va agafar. I anava cada dia. Allí sí que anava cada dia. Com que eren tardes... Però, clar, tenia que anar quan les bordadores havien plegat. De 1 a 3, que estaven a dinar. I després de 7 de la tarda, que plegaven, a 9 anava. Durant el dia tenia les màquines empleades, n'hi havia 10 o 12, saps? Tenia tot empleat, però quan ells estan plegant, després anava jo, em posava a la màquina, a una màquina, i també me va ensenyar a bordar, i com que em va agradar molt, per això ho feia cantant. Bordar sempre m'ha agradat molt. I en aquella casa se dedicaven a bordar per a altres? Sí, ui, molt. No et dic que n'hi havia 10 o 12. N'hi havia 6 en un puesto i 10 o 11 n'hi havia. I d'aprenentes també n'hi havia moltes? Cap. Només vostè? No ensenyaven a cap. I ho va arreglar també la seva tia Mercedes? Sí. Vamos, el domingo estava casant una cosina germana, però vamos, estava casant la tia, també va estudiar allà a Can Agustín. Aquella va fer farmàcia, la Carmela. Molt bé. I aquí pagava vostè també? No. Aquí només... Aquí era per l'amistat. I per ensenyar-se a bordar, com va començar? Ui, mira, figura tu, als 11 anys no sabia el que era una màquina. I allí la Maria me va començar
al final, a poc, primer, punt d'incrustació me va fer molt, perquè domines la màquina, perquè poses sempre l'agulla al mateix lloc. I em va fer uns draps, bueno, i després me va fer uns panyos que em van quedar molt monos ja, perquè es va prendre la tieta Pilar per damunt les messilles, que me quedarien monos. I així, primer vaig com... I el que també vaig veure molt va ser tovalles, que no es veuen els faltes. Al llaver rus no es veu tan a falta. I fins que vaig tindre tacto, tovalles, et dic, la tia en tenia moltes, sobre d'això. I anava cosint així. Molt bé. I vostè d'allí se va agarrar patrons per després per a casa, se fer patrons de cosir o de bordar? Sí. Ui, allí vaig aprendre molt també. I de no res, d'un dibujo, que no me compré cap dibujo, sempre els he anat veniu. Se'l feia vostè en paper quadricular? Ho havia, sí. Se'ns passava per un escaparat, hi havia un d'allòs, quan arribava a casa ja me'l dibujava. Sí que tenia... Sí, per dibujo. Memòria, no?, per dibuixar i... Sí. I on havia après de dibuixar? No n'havia après a cap puesto. Que no. Sí. Una mantellilla que li vaig fer per la vaig veure fa molts anys a un escaparate. I després la vaig anar mig traient, fins que vaig fer un dibujo maco. Molt bé. I després d'allí de Barcelona ja no va tornar a anar a dependre ni... No. Després vam vindre aquí i quan vaig arribar aquí a les olives de l'hivern. Claro. Em van vindre a buscar per això. Claro. Perquè aquell any teníem olives i necessitàvem tot. Com se deia la casa de modes de Barcelona? Ai, això, mira que no m'acordo. En quin carrer estàveu? Quina zona? Pues... Estava per la Sagrada Família, no tot? No, la Sagrada Família anava a Brodó. La Maria està allà. Estaria per allí. Sí. I a vostè li hagués agradat quedar-se treballant allí o...? No, vaig vindre aquí i m'adaptava a tot, se coneix. Sí? Pronto mos vam fer nòvios? Sí, mira, vam festejar 7 o 8 anys i me vaig casar als 24 i recient fets. Com que quan vam vindre ja ens vam posar a festejar això. I no ho va pensar mai de si s'hagués quedat allí? No. I aleshores la van buscar per a poder anar a fer la campanya de les olives? Ui, després per a forrar un jornal, claro. Clar, però a més que també li he dit de donar diners perquè vostè allí pagava també el corte... Sí, això sí, però... I de la manutenció... No, res, al contrari. No li va demanar mai. Al contrari. La tia me comprava coses, va comprar un rellotge d'or, ja et dic com si fos una filla. De la tia Mercedes no tinc res que... A més, els crios menjaven junts, tots. I jo sempre em va fer dinar el tio i ella. Jo Vostè era més gran que els seus cosins. Un any més, l'Agustinet. Però sempre era més crió. Jo em pujava més alt, més d'això. I no, de primera hora, com que sortia a les 3 de brodar, i el tio venia a les 3 a dinar. Com que ella, el tio i jo sempre vam dinar junts. Molt bé. I els crios dinaven antes. Molt bé. I ja quan torna aquí, que tenia 17 anys, doncs es posa a festejar, no? Sí. I viuen en sos pares? Sí. Molt bé. I en aquell moment qui vivia en sos pares? La Emiliga. Perquè el padrí
Se va casar estant a Barcelona. Ah, el menut? És que el germà de la mare me porta a mi 14 anys. Ell, com que se va casar, i això, pues, que després el tio Agustín també el va col·locar a Isaldi. Molt bé. Saps? Que anava aquí a la mina, com tots, però el tio Agustín el va col·locar a Isaldi. Molt bé. I ja vostè se va casar? Sí, ahí està. L'any 58. L'any 58 i ha tingut 3 fills que no han seguit lo de bordat. La botiga sí. Sí, la botiga s'ha quedat un i tot el demés, pues, era cosa de nenes. I quan va tornar no va pensar d'establir-se vostè com a modista al poble? No, perquè aquí no. No et dic que quan vaig vindre les primeres bates que vaig fer 15 pessetes i un vestidet 25, en botons i tot pujava 27 o 28. I això era poc, perquè quan era un jornal en aquella època? També poc, aquí. Aquí poc, mira, el tio Agustín se'n va prendre al padrí, al petit de la mare, Sí. lo va prendre perquè aquí guanyava 15 pessetes. 15, sí, anava a la mina, però aquell jornal era 15 pessetes, em sembla. I a dia de Isaldi era 15 pessetes també. Era 15 pessetes. Però lo va posar del llistero que diuen que en guanyaven 17. I vol dir vostè que se guanyava millor el jornal anant a l'Oliva que fent de modista? No, que després no feia de modista quan anava a les Olives. No, però vull que... Feia alguna bata, com la tia Josefina de Farfall, que era cosina germana de la mare, feia alguna bata així que molts ni els cobrava després. Però les primeres que vaig fer, bates, 15 pessetes. I si era un vestidet, allò una mica que quasi de la mateixa vena, però vamos, pues 25. Això he cobrat jo. 25 pessetes d'un vestit i 15 d'una bata. Figura't tu. Això seria els anys 50, no? Quan vostè va tornar. Sí. No cosia, feia alguna bata així, que després no cosia. Me vaig posar a cosir quan me vaig casar i hi havia peces portaven peces a la botiga i venien a moltes i se les han quedat. Mira, jo me'l quedaria, però qui me'l farà? Que n'hi havia 2 o 3 que cosien. Les fusteres, aquella que eren 2 germanes que van morir, Pilar i son germana cosia. Bueno, n'hi havia 2 o 3 que cosien, però en aquestes van començar, mira, si tu me'l feies, me'l compraria. Jo, per vendre'l, vaig dir, pues bueno, ja te'l faré. I vaig començar així a cosir. Que si no, no s'ha cosit. Però que pensar no casar-se amb el comercial de teixits de... Sí, no ho pensava. I així... Si ho haguéssim fet expressament... Sí, vaig començar a cosir per això. I després no ens coneixíem d'antes, no? No. No ens havíem vist mai. I a bordar també va ser així? A bordar, doncs mira... No li ha agradat tota la vida. A bordar, mira si m'ha agradat que durant tots aquests anys, durant el dia, he cosit pels altres. I per la nit, tots els bordats que he fet és per la nit. Acabat de cenar, però això ho vaig fer anys i anys. Me posava a la màquina a les 11 de la nit fins a les 3 del matí. Però cada dia, perquè anàvem a jugar, podíem jugar al bingo, podíem jugar en el que fos en la colla, que quan es retiràvem me posava a cosir, a bordar, fins a les 3 del matí. I quan dormia? Doncs de 3 a 6, perquè a les 6 ja m'aixecava, que a les 7 venia la pobra
Tragedia, i anàvem a caminar 1 hora cada dia, de 7 a 8. De 7 a 8 anàvem... Després ja vam fer de 8 a 9, que així com ens vam fer grans, vam baixar 1 horeta. Però vam anar molts anys a caminar 1 hora. I quan arribava jo, cosí. Ui, ara passen pel meu, mare meva, que després fem els vestits de reina, tot, des de les dames, tot ho fèiem aquí. Que no pensava ningú d'anar a cosir. Fa 50 anys, que les primeres fa 50 anys, no pensava ningú d'anar a comprar-se la roba fora. Bueno, i el viatge, el que costava, no, la gent ho mirava molt després. I sí, portàvem la roba i mira, els hi feia. I si vostè ha fet molts vestits de dama, de reina... Pues sí, va durar uns anys que sí, també ho vaig fer. A moltes, cada any, a moltes jovents. Sí, tot és. Molt bé. Ja et dic, entre no hi ha ningú a parar a comprar res. I els vestits, qui triava com se feien vostè o tenien alguna revista? Pues sí, però normalment jo els indicava molt. Indicava molt perquè si algun m'enviaven de les cases de moda, m'enviaven de la casa aquesta, m'enviaven als catàlegs, això sí que ho tenia. On havia estat de jove. Escolta, i per a bordar, quin tipus de bordats n'hi ha? Ui, va bordar molt, Richelieu, que és el foradat, i després calats, els calats també. A màquina se pot fer de tot. Sí, jo he bordat molt a màquina. Els mantos de la Virgen, sí, aquells no he fet a màquina, però el primer que vaig fer va ser a mà, que li vaig brodar per a la bruixeta, esta que està a l'Ajuntament. Pues, quan va fer la comunió, del vestit de la comunió, vam fer el primer manto a la Virgen. A la Mare de Déu de 2 aigües? De 2 aigües. La de l'ermita? Sí, i aquell el vaig brodar a mà. Tenen uns cabells dorats, que per cert, aquella Virgen, a cap d'uns anys la van canviar i van posar aquesta que hi ha ara. Vamos, que hi ha ara, que ara també està a un racó, diguem-li. Però després, els que he fet des de després han estat més grans, que aquella era més petita de Virgen. Que aquest manto no sé què s'haurà fet, perquè la Virgen no fa molts anys que la van treure. Així que vostè bordava diversos mantons per a... Per a la Virgen. I després ha bordat per altres també, per encàrrec? Sí, mare meva. Molts. Que bordava l'aixovar o la dot? Què? Que bordava per fer-se la juar? No, i la qual m'havia fet antes, perquè he bordat des que m'he casat per aquí. Que antes se bordava per mi. Antes bordava per mi. I vostè se va fer la juar també? Sí. Explica un poc quan se'l va fer, com... Després ho fèiem tots nosaltres. Mira, a esta de Pere, esta de Pere, li vaig fer tot, fins els sostens mos fèiem. No ens en venia cap de sostens després. S'ho feia cada un, també? Sí, molts ho feien ells. Cada un... Però a esta li vaig fer tots els bragues, els sostens, tot, camisons, tot. I a la Rosenda ho era la Rosenda, si n'hi vaig arribar de fi. I vostè, expliquem, vostè se va fer també la juar? Sí. I encara tinc un blisó, tot de tabelletes, un bossitxí de tabelletes, i després una puntilla de pam. Els blisós eren molt macos, com els fèiem. Sí. Me vaig fer fins a la cubierta del regandí, que encara tinc. Tota brodada de damunt, en 3 volants. I el volat de damunt, tot de topets blancs. Però tot en blanc, brodat tot en blanc.
perquè n'hi havia molt ritxeria aquest dia, i després vaig fer unes d'això per afegir l'organdí, que l'organdí no tenia 130, era de 80, l'organdí de cotó. Doncs per les costures, allí vaig fer tot un entredós així, però tot treballat a màquina. Carai. Però explica'm quines peces se va fer, quantes i quan ho feia. Després, els llençols, els de davall, sí, qui me'ls va marcar? La Florinda, la mossa de la tia Mercedes. Quan venien a l'estiu, aquella me va marcar els llençols de davall, a cruceta. I me va fer una manteleria molt maca, llarga, també de cruceta, que aquella havia estat a les monges. I la cruceta la treballava divinament. I la Florinda, quan venien, m'ho va marcar la de davall i em va fer una manteleria. I després jo me'n vaig fer una que la mare me va treure tots els fils així, tot el que penja de la taula, a quadrets de la cartera, lo dibujo en blanc, a mà, i allò de quadrets, allò en blau. I això s'ho va bordar vostè, però des que va tornar? Sí, claro. I quan se bordava la Juan? Després sí. Les tardes, al carrer o...? No, al carrer mai. Jo sempre he treballat a dalt de casa, vamos, i m'anava fent la roba, sí. Però després ja treballava també el patri. Jo he treballat molt de nit. Acabat de cenar, inclús ara. Ara vaig començar una manta de ganxet i me poso, acabat de cenar, ara està a les 2. Perquè és que no m'adormo. Estic acostumant a dormir tan tard que ara ja em puc gitar a la que sigui, que fins a les 3 no... Quan se fica a la màquina és com una droga. Sí, m'agrada. Mira, m'agrada començar. És que si no, si treballes poquet no es veu el que fas. No. Claro, tens que ser a base d'hores perquè es vegi el que fas. I mira, així n'ha fet sempre. Ja et dic que ara no m'ho caldria fer. Mira, este mes de maig, en què vaig brodar 2 jocs d'aquests que vas veure, ne vaig fer al maig. Pues et dic, m'hi posava acabat de cenar fins a les tantes de la nit. Molt bé. Això és el que... Pues alguna cosa més que vulgui afegir, vostè? No, pues que la vida d'antes era, ja et dic, molt diferent. Que mateix de treballar i guanyar és. Però, clar, tot anava igual, s'ho coneix. Ara que el mateix fet aquí, fet a Saragossa, diguem-li, doncs era 5 vegades més. Que per això va durar uns anys que pensàvem anar a Saragossa. Perquè el mateix que feia aquí a Saragossa, doncs m'ho pagaven molt més. Però mira, no ens vam decidir al final. I què pagava més, de cosir o de bordar? De bordar. Sí? Bordar se pagava més car? Bueno, és que n'avançava més. És que començava una cosa i com que treballava tantes hores, en 2 o 3 dies m'ho feia. I demanava 5.000 pessetes, suposant, uns 10.000, el que fos. En canvi, cosir no, cosir un traje era 3.000 pessetes, això quan se pagava molt. I també tens que esperar que vinguin a provar, que perds moltes hores i no es veu tant. I en canvi el bordar, si t'hi poses avances, si no, no. I per això he treballat. Diu, és que quan t'hi poses no te'n deixaries. És que si no, no es veu el que es fas. Perquè se base... I mira que n'he avançat, de bordar n'avanço. Perquè domino molt la màquina. Molt bé. I en canvi, pues, el cosir és diferent. I sempre he brodat en Singer, en màquina de pedal. Estes de motor, no, això
Jo, almenys Per a jo, cosir també de pedal. no, per cosir he tingut sempre de motor. Per cosir ja han set d'estes d'ara. I la primera màquina quan se la va comprar? Jo, quan vaig vindre a Barcelona, la mare ja en tenia de màquina. Ja vaig continuar brodant i cosint en aquella. I després, com ens vam casar, me vaig comprar d'estes de motor, ja feien tots els punts, que després se venien molt, van ser com van sortir els llençols estampats, i se'm venia. I se'm venia bastants perquè tots els llençols els feia gratis. I feia fistonet i un altre feia 2 punts i quedava molt mono, saps? I sobre això és que no vaig arribar a vindre molt. Alguna cosa més que vulgui vostè afegir? No, perquè